Coneixes a la Lola Vendetta? És un personatge femení de còmic que comença a tenir una relació amorosa molt tòxica i de cop se n'adona de tot el masclisme que ha viscut durant tota la seva vida i s'hi revela d'una forma molt crua, sanguinària i també molt còmica. Aquest personatge va néixer ara fa uns 3 anys i es va anar fent famós a les xarxes socials, però sobretot des que Facebook i Instagram van censurar aquests dibuixos perquè mostraven el cos de la dona molt lliurement. La seva creadora és la Raquel Ribarrossi, una il·lustradora que ara ha ajuntat tots aquests dibuixos en el seu primer llibre, que es diu Más vale Lola que mal acompanyada. I avui anem a entrevistar-la perquè tenim moltes ganes de conèixer-la i de parlar amb ella sobre il·lustració i feminisme. Tots els meus llibres de matemàtiques estan plens de dibuixos meus i no hi ha ni un exercici fet, em sembla. Li vaig dir a ma mare, mama, jo vull ser aquestes persones que dibuixen els llibres. I em va dir, això vol dir ser il·lustradora. I li vaig dir, vale, doncs jo vull ser il·lustradora. Era un personatge que el feia servir per anar parlant de mi, sense necessitat d'explicar-ho a ningú, I fa 2 anys i pico vaig començar a posar a xarxes socials i aquí va ser com va començar a pujar com l'espuma. Vaig donar compte que totes les coses que jo anava parlant, totes les coses que em preocupaven, tot això li ressonava a molta gent. I aleshores comença a pujar a la Vendetta, es comença a compartir, em comencen a arribar missatges. Cuando escriba tu nombre en la arena blanca con fondo azul. I la Lola per mi va ser una manera de poder treure tot el que jo em guardava de la meva personalitat per por de ser políticament incorrecta o per por d'expressar totalment el que jo pensava. Jo la vaig fer servir com una mica l'extensió de mi, no? Quan et planteges l'existència a través de la perspectiva d'una dona al segle XXI que es fica al món laboral, inevitablement et topes amb el feminisme. El feminisme per mi és responsabilitat. Responsabilitat del nostre passat, responsabilitat del que diem, de com ho diem, d'inclús l'energia que estàs projectant en tot moment. No és culpa nostra que haguéssim tingut els pares que hem tingut, o que hem tingut els exemples que hem tingut, o els medis, les revistes, la televisió. No és culpa nostra, però és responsabilitat nostra utilitzar bé aquesta informació, aleshores. Per mi, feminisme no és només un tema de lleis, que ho trobo fonamental, i un tema de reivindicacions al carrer i tot això que és fonamental, sinó també una mena com de chequeo intern, no? Com una mena de neteja psicològica de totes les coses mal apreses. És tot un procés de desaprendre, no? Crec que si des de petits ens eduquessin per pensar en persones, en com conviure i com respectar els que tenim a l'entorn, ja no s'hauria de parlar ni de gènere de grans. Ja seria un tema que estaria dissolt, que ja ni tan sols hi hauria el debat. És una expansió social molt heavy, la universitat, i crec que part de la riquesa de la universitat és això, poder-te expandir socialment en un nicho que és el teu. Gent que pensa com tu, gent que visualitza el món com tu, i ja no és allò, tinc els amics perquè són els que m'han tocat a la vida, no? Perquè són els que hem conegut al poble des de petits, on anàvem junts al col·le, sinó que és un altre estímul social totalment diferent. A mi m'agrada molt la universitat, grans amics de la vida els tinc de la universitat i grans reflexions les vaig treure de la universitat. Ets més ràpid ara pensant en 18 anys que del que seràs en 35. Que resulta que és viatjar pel món per veure què trobes, fes-ho, però fes-ho. I per altra banda, si un és molt exigent, he de fer, tranqui, tens 18 anys. És a dir, és una mica entre les dues coses, no? Fes alguna cosa però tranqui. El principal objectiu amb tota la meva feina i amb tota la meva vida en general és passar-m'ho bé, punt 1. Punt 2, de les qualitats que jo pugui tenir, que jo crec que això és fonamental per qualsevol persona del món, de les qualitats que jo pugui tenir,
quines serveixen per ajudar la gent que hi hagi a l'altra banda del llibre, a l'altra banda de la pantalla, a l'altra banda del que sigui. També la generació que té més informació de tota la història de la humanitat. És a dir, no me vale allò de es que no sé, busca. O sea, Dios Google lo sabe todo. Busca qué hago, cuándo, tal. I busca, busca, busca. No passa res per estar perdut. Estar perdut és fantàstic.